El Mallorca, per la seva banda, va eliminar el Mármol Macael. En el minut 22, Jurjevic va fer el primer gol. A la segona part, Paños va empatar de penal i el marcador no es va tornar a moure fins a 5 minuts del final, quan Milojevic va fer el 2-1 definitiu. El Mallorca ja havia guanyat per 0-2 en el partit d'anada. En la pròxima ronda, que es jugarà al gener, ja hi haurà els equips de primera divisió.